al Ceuta i amb un bon recital. Ni 2 minuts ha trigat el conjunt de Guardiola a obrir la llauna. Nolito, el davanter gadità del filial, ha sabut aprofitar l'oportunitat que li ha donat Guardiola i amb aquesta bona jugada, una definició de nivell, ha fet pujar l'1-0. Al minut 7 ha estat el torn d'un poc habitual de cara a la porteria. Gavi Milito ha participat del festival amb aquest xut creuat en poc angle, ha fet el 2-0, tot i que després s'ha hagut de retirar amb una lesió muscular i complica així la vida a Guardiola a la Lliga. Al minut 34, Seguro ha fet una autopassada superant Marc Bartra i Guzmán ha fet l'únic gol del Ceuta. La segona meitat ha començat exactament igual que la primera del partit, és a dir, amb domini del Barça i també amb efectivitat de cara a porteria. En aquest cas, l'autor del gol blaugrana ha estat Pedro. Al minut 5 de partit, amb una jugada de col·lectiu, ha fet aquest xut creuat des de la distància i ha pogut fer pujar aquest tercer gol blaugrana. Al minut 63, Bojan ha estat el protagonista. Primer havia fallat un penal a la primera meitat i en aquesta ocasió s'ha tornat a retrobar amb el gol i ha fet pujar el 4-1 en aquest detall de qualitat de Leo Messi. Precisament l'argentí també s'ha apuntat al festival de gols blaugrana i després d'una gran jugada de Thiago, el jugador del filial, ha estat ell qui ha completat la golejada amb aquest 5-1.